El personatge de la Solange, sí, com inspirat a partir de la meva àvia. No hi té res a veure, tret del fet que el nostre personatge decideix canviar-se en un moment donat de la seva vida, decideix canviar-se el nom, i això ho va fer la meva àvia. Justament es va posar el nom de Solange. La meva àvia es deia Consol, i un dia va dir que a partir d'ara es diria Solange. I així va ser. Clar, nosaltres a la família li seguíem dient, bueno, o iaia Txelli, o Consol, o aquestes coses, però les seves amigues totes li deien Solange. Aquesta idea en un moment donat de la teva vida, quan se suposa que ja o et manquen les forces o ja estàs com deixant-te anar, no? Perquè ja tens 70, 75, doncs decidir canviar-te el nom és com bastant curiós, no? I a mi em va servir per començar a construir aquest personatge de la Solange. La meva àvia era de poble. La meva àvia de Noves de Segre. Odiava el seu poble. Ella sempre va voler estudiar, no va poder estudiar mai. Aleshores, quan va marxar del poble no va tornar mai més. De fet, quan la meva mare era petita, amb els seus germans i el seu pare, no, el meu avi, van anar perquè va dir, us vull ensenyar el poble de la vostra mare. La meva àvia no va baixar del cotxe. Tenia aquestes coses quan tenia 73 o 4 anys. La meva àvia parlava anglès molt bé, però jo parlo molt bé francès. I va venir i em va dir, i em diu, Oriol, tu em podries ensenyar a parlar francès? I jo dic, a veure, 75 anys o per ahí, no? I li vaig dir, hòstia, sí, bueno, trigarem una estona, no? Diu, per què? I em diu, perquè jo llegia molt la meva àvia. I diu, perquè jo, quan fa molts anys, em vaig llegir Rojo y Negro de l'Stendhal, en una edició en castellà i que crec que era molt dolenta i m'agradaria llegir-me la versió original. Aquesta obra m'ha servit una mica per donar-li aquest reconeixement a per què amb 70 anys no podem canviar. Ara crec que ara ho valoro més. I això és una mica el que jo volia explicar amb aquesta obra, no?